La reina postissa es prepara per fer-nos gaudir del Carnestoltes a Berga els dies 24, 25 i 26 de febrer. Una festa que arribarà dominada per primera vegada per una dona. No serà l'única, perquè la notària del testament també serà una fèmina. Aquestes són dues de les novetats de l'edició 2017 del Carnestoltes de Berga que avui s'ha presentat. Una altra de les variacions d'aquesta edició és la Rua, que retalla considerablement el seu recorregut, ja que no s'arribarà al Passeig de la Pau. Aquest canvi busca agilitzar el pas de les carrosses i minimitzar l'efecte acordió. I per tant, doncs, és una novetat en el recorregut. Esperem que el faci més, que el faciliti, perquè de vegades l'entrada, quan el jurat es posava a l'Hotel Caral, l'entrada cap a l'Hotel Caral venint del Passeig de la Pau, de vegades havia estat difícil i doncs, hi havia carrosses que s'encallaven una miqueta allà. Esperem que això agilitzi i, si més no, no per anar més ràpid la rua, que pot anar ben lenta i ser ben lluïda i no hi ha problema en aquest sentit, sinó doncs, perquè no s'encalli i anem fent l'efecte acordió, no? El jurat estarà situat a la plaça de la Creu, on les comparses podran fer els seus balls i repartir-se uns 5.000 euros en premis. En aquest sentit, també s'ha canviat l'ordre dels premiats i el premi d'animació superarà el de comparsa. En primer lloc queda el premi de millor carrossa, com fins ara. De cara al ball de nit de dissabte, l'entitat organitzadora, la Pauma dels Encantats, ha previst un sopar previ amb tiquets a la venda a Cal Negre i al Forn Santana al preu de 4 euros. Per continuar amb animació musical fins les 4 de la matinada. Abans d'aquesta hora es deixarà de vendre alcohol i s'oferirà aigües i coca i xocolata gratuïtament. Això es fa per incentivar bons hàbits entre el jovent. També se seguirà amb les campanyes contra les agressions sexistes a les festes. Es deixarà de vendre alcohol mitja hora abans de tancar la festa. És com així incentivar, i des de l'Ajuntament i des de la Bauma oferirem amb coca i aigües perquè la gent pues, vagi baixant el seu nivell d'alcohol. Perquè tothom estigui una estona més tranquil i pugui doncs, descansar de la disbauxa que comporta la festa. No? Bàsicament això, també hi haurà una campanya doncs, en contra de les agressions sexistes i doncs, per prevenir també agressions sexistes dins de les festes. Aquesta també és una campanya que ja s'havia iniciat i que, per tant, continua. La guerra de la farina de diumenge donarà pas a un altre canvi, que és la gratuïtat del ball del Carnestoltes infantil de la tarda, amb berenar inclòs. Fins ara era l'únic acte de pagament del Carnestoltes de Berga i enguany ha quedat amb entrada lliure. El dia 1 de març, la reina postissa del Carnestoltes de Berga serà incinerada a la plaça del Forn amb sardines per tothom, gràcies a la penya boletaire. La rua del Carnestoltes de Berga es podrà veure en directe per la televisió del Berguedà gràcies a un programa especial que es farà des de la plaça de la Creu, oferint les millors imatges per tota la Catalunya central. Un, dos, tres, aquí, adeu! Adeu!